El futuro del Real Mallorca ha brindat per les festes a la sala de trofeus de l'estadi. Tots els jugadors i els membres del cos tècnic de les categories Benjamí, Alaví, Infantil, Cadet, Juvenil i Filial s'han reunit un any més per tancar plegats el 2016 i desitjar que el 2017 sigui exitós per a tots. El president Montilla-Almés s'ha dirigit als assistents en un brindis on ha recordat la importància de cuidar la fàbrica i els ha agraït que defensin ja des de petits aquest escut. Aquest cap de setmana es disputa la darrera jornada d'enguany. El futbol tornarà a omplir Son Bibiloni passat festes.